Doncs hola, Maria. Hola. La pregunta inicial amb tu està molt clara. Com estàs? Jo superbé, ja està. Ja m'han donat els negatius, estic superbé. Entendràs que per la major part de la gent, que per sort és la major part de la gent, doncs això no ha passat. Li ha passat a una minoria, Déu-n'hi-do els que sou ja, però a una minoria. Per tant, tothom tindrà curiositat perquè ens expliquis com és això de passar el coronavirus. Com va ser el teu cas? Doncs, el meu cas, jo anava al col encara i un dimecres em vaig començar a trobar realment molt malament. Però, i clar, es començava a escoltar una mica d'això d'Itàlia, Xina, però encara no estava molt viu. I començaven a prendre una mica de mesures, però no era res molt normalitzat. Llavors, jo vaig anar al metge perquè sóc molt propera a agafar encostipats. I em va dir que era un quadre víric, que simplement era un refredat amb mocs i ja està. Perquè no tenia ni tos ni febre, que són els símptomes que... Però al cap d'uns dies, quan el divendres van tancar les escoles perquè van dir que la professora havia estat infectada, clar, és una de les meves professores. Llavors jo havia estat realment en contacte amb ella. I com seguia malament, em van venir a fer les proves. I doncs vaig donar positiu. Però realment tinc la sort, i toco fusta, que no he sigut perquè jo tampoc era un cas molt que havia desenvolupat molt el virus o que a mi realment m'afectava perquè no tinc ni cap problema respiratori ni res important per d'una manera. Llavors jo l'he passat prou tranquil·la, és veritat que et trobes una mica malament i sobretot és la por que agafes al principi perquè érem pocs al principi i pues clar, dius, jope, no m'ho esperava perquè és mai t'esperes que pot arribar, però ja està. Bé, el que interpreto és que és un procés llarg, eh? Inicialment, tu tens els primers símptomes. Per al càlcul que he fet jo de dates, cap a l'11 de març, 11-12 de març, que sí, que és el dimecres aquell, i després, doncs, el darrer negatiu te'l van donar fa molt poquet. Per tant, has estat pràcticament tot aquest mes vivint tot això, no? Sí, perquè a més, clar, sí, em van donar el negatiu abans d'ahir, el segon negatiu. Sí, però clar, pensa que la meva mare i el meu pare convivien amb mi les 24 hores del dia, els 7 dies de la setmana. Llavors, clar, com que havien estat en contacte amb mi i ells tenien també simptomatologia, també els van donar com a positius, sense prova, però també van haver d'estar tancats completament. Llavors, clar, no podíem ni sortir a comprar. Tenim una bosseta que és un cadell i no la podíem sortir ni a treure ni a passejar. Llavors, clar, ens vam haver d'aprofitar una mica del meu germà que no viu a casa. I clar, és un procés dur perquè és un mes. Però ja està, ja podem començar a sortir amb seny, però per sort ja està. Bé, llavors, a la teva família, els tres membres, la mare, el pare i tu, se us ha de considerar, doncs, a la llista d'aquests positius que el govern va donant cada dia, no? A veure, realment el Ministeri està fent una superbona feina, val? Però realment això és una mica caos. No sabem si a ells els han posat a la llista o no. En teoria, com que a ells no els han fet la prova, no se'ls pot donar com a positius exactament dintre d'aquest nombre, val? A mi sí, però a ells no perquè no se'ls ha fet una prova que ho justifiqui. Però vist que tenien la sintomatologia, els van dir, és igual fer-vos la prova perquè ja sabem que el teniu. Si veieu que us complica i tot això, llavors sí que ens truqueu. Però si no, us heu de quedar a casa com a un cas normal. Perquè suposo que es guarden aquestes proves, que tampoc tenim un abast molt gran, per la gent que realment necessitava saber si la tenia. Llavors, doncs... Bueno, vist com ho expliques tu, té sentit. També és optimització de recursos. Clar. En aquest cas, i el que ens hem d'alegrar és que tu ja estàs bé. La teva família, també interpreto, perquè ho estàs explicant així, que també està bé, no? No, sí, ja la mama avui ja ahir ja va poder començar a sortir i el papa d'aquí uns dies també, així que sí, estem tots superbé. Fantàstic. M'has parlat de la por inicial. Després m'imagino que hi ha un altre tipus de por, d'incomoditat, no sé quina paraula li hem de col·locar, Maria, eh? Que és la de tot el trajecte. És a dir, testejar-te cada dia, a veure com estic, a veure si baixa la febre, m'imagino, si em baixa el mal de coll, o en el teu cas va ser com una grip i ja està. Mira, no tinc per què enganyar, realment jo ho vaig passar com si hagués sigut un encostipat, perquè no vaig tenir ni febre,
cap dia ni dos. Cap dia. Llavors, per mi, jo vaig passar com un refredat. Però realment no obres els ulls fins que, per exemple, la meva mare m'envia un missatge i em diu ha mort tal persona. Llavors ja sí que dius quina sort que he tingut de poder-ho passar així ràpid. I després comences també a plantejar, bueno, a mi quan em van dir que era positiu, clar, jo em van dir un dissabte, però jo de dimecres, el dilluns, que és quan havia estat en contacte, fins a dimecres jo havia sortit al carrer, perquè jo no tenia cap simptomatologia. Llavors, clar, i comences a plantejar tota la gent que he pogut contagiar, jo vaig al cor, a les animadores també vaig anar a entreno. Clar, o sigui, tens contacte amb moltíssima gent i és el que pot arribar més a preocupar, que és la incertesa de... Em sap greu, però al final tu no hi pots fer res. Primer de tot, em sembla molt bé com has acabat la teva resposta. Òbviament no tindries culpa de res, però has tocat la paraula clau de la immensa majoria de la ciutadania, excepte una petitíssima elit de científics que no sé ni si ells tenen totes les respostes, no? Que és la incertesa, Maria. Tu mateixa estàs descrivint el teu cas com una malaltia molt, molt espectacular quan a la repercussió que té la teva vida, t'has tirat un mes a casa, no? Però que l'afectació ha estat lleu. No em negaràs que és molt particular, no? Perquè, com tu dius molt bé, hi ha gent que s'està morint i el que és més rellevant a nivell social és que ens ha canviat la vida a tots d'una manera tan brusca que no havia passat mai. Moltíssim. És un canvi brutal i realment ens està posant a prova com a societat. Tu, en una carta que has fet pública a les xarxes socials i que em va agradar molt, parlaves de la paraula clau per superar tot això, comparteixo 100% el teu diagnòstic, parlaves de l'amor. L'amor és fonamental perquè tirem endavant amb, òbviament, la ciència, els medicaments i la investigació, seguríssim, però sense amor no ens en sortirem, creus tu, no? Jo crec que no, perquè, bueno, bàsicament, el ser humà ha nascut amb la capacitat d'estimar, estimar els que estan a prop, els que viuen més lluny, a qualsevol persona que està a la nostra vida, inclús a gent que encara no coneixem, val? Que arriben un dia a la teva vida i dius, hòstia, ui, perdó, ho sento, que dius, és que realment sento algo que a això se li diu amor, i si realment estimem a tothom que està al nostre voltant, inclús aquells que han marxat, com dic a la carta, o els polítics, els metges que estan donant la nostra vida, la seva vida per protegir la nostra, realment, al final, si tots unim les forces i ens estimem i no deixem de quedar-nos a casa i fer el que realment ens diuen, perquè al final ens estan protegint, val? Perquè ens estimen com a país, com a societat, doncs penso que d'aquesta manera potser podem arribar a vèncer el virus. Bueno, crec que no toquem res, que t'has sortit molt, molt rodó. Deus tenir unes ganes boges de ballar, no? Jo, vaja, moltíssimes. Ja anem fent coses amb les animadores, algun vídeo que ens hem de gravar o així, però també va molt en funció de la persona. M'encanta ballar, però hi ha dies que dius és que avui em ve de gust estirar-me al llit o... Clar, cadascú viu la situació com pot, però realment tinc moltes ganes de ballar. Tornar a ballar els partits. Qui diu ballar, diu entrenar, o ja que tornem, quan es pugui, Maria, que el fonamental ara és la salut, a fer un partit normal i ja que us veiem ballar. Sí, sí. És que ballar ja els partits és increïble. Bueno, explica-m'ho, ja que hem quedat... Sabem molt el que pensen els jugadors, no tant el que penseu vosaltres, i menys una noia molt joveneta com tu, que se sent ballant allà davant de tanta gent? Sabem que potser no van tant per veure'ns a nosaltres, perquè nosaltres van a veure els jugadors, però és que quan surts allà i veus tota la gent que està pendent de tu, és una situació que impressiona, realment. Però al mateix temps, a mi, per exemple, que m'encanta ballar i és una de les meves passions, m'omple. Perquè és dir, és que estic aquí ballant per la gent, fent el que a mi m'agrada i ho puc compartir amb tothom. A mi m'encanta aquesta experiència que visc a cada partit. No em molesto gaire més. T'he fet aquesta pregunta per un motiu. L'esport, com et deia abans, no és ni de lluny la prioritat a dia d'avui. Només n'hi ha una, que és la salut de les persones.
però sí que l'esport marcarà, en certa manera, en el moment en què es pugui recuperar el funcionament habitual, un retorn a la normalitat. És a dir, el fet de que s'hagin aturat totes les activitats amb molta gent és un dels reflexes més grans que la nostra societat s'ha quedat com en pausa. Llavors, crec que quan tornem a jugar, normal, voldrà dir que tornem a estar tots en un funcionament d'acord amb els valors habituals, no? Per això, jo crec que és important pensar, creure, tenir l'esperança de que, a veure si més d'hora que tard, doncs, ja tornem a estar amb els partits, ja tornem a veure ballar, ja tornem, lògicament, a veure jugar els jugadors. Crec que ha de ser una cosa que ens ha de moure, també. Amb paciència, però ens ha de moure. Clar que sí. El que no hem de fer és quan ens comencin a dir que a poc a poc hem d'anar sortir tots de cop. Perquè així, si no, no anirà, o sigui, no valdrà la pena tot el temps que ens hem quedat a casa. I quan realment puguem començar a sortir tots de veritat, és molt important tornar a la normalitat, seguir fent les coses que ens agrada, fent esport, jugant a bàsquet, a futbol, el que sigui. És molt important perquè com a persones necessitem moure'ns. Maria, no et molestem més, que ens alegrem molt que estiguis bé. Moltes gràcies. Que ens alegrem molt que estiguin bé els teus pares. Moltíssimes gràcies, també. Digue'm. Jo volia afegir una cosa, que no vull que sigui un malentès per a res del món, que la meva carta, que suposo que haurà arribat a més d'una persona, en cap moment volia que acabés sent tot això, que jo realment volia que fos una carta per als avis, que era un gest de gratitud, de caritat humana, un acte de respecte i amor, sobretot per ells, que no vull que se'm malinterpreti en cap moment, que simplement era per passió pròpia. No sé si m'explico. Sí, dona, però és el que tenen les xarxes socials. Sí, però el vull aclarir aquesta, que no hi hagi gent que es pensi una altra cosa o que simplement era per amor, que no volia res més. Ha quedat claríssim. Cuida't molt, Maria. Igualment, Gavi. Adéu.